Amaga perquè és tímid. Així és. Es pot enfadar. Enfadar-se? Però, home, si Ramonet és un tros de pa. I si li ho proposàrem a ella? Les dones sempre volen companyia i pot ser que Ramonet no li ho propose per por a la nostra reacció. No sé si això... Alerta. Bona vesprada, senyora. Bona vesprada. Què volien? Mire, sóc el germà de Ramonet. I este d'ací és el meu nebot. Hola. Podem passar? Ramonet? Si veu, Ramon. Quin Ramon? Dona, el de Benicorlí. No conec cap Ramon de Benicorlí. El de l'Hostal Estrella. Què passa amb l'estrella? Però, dona, no voldrà que li diga què passa allí entre vostè i el meu germà. Escolte, jo treballo en l'estrella i m'agradaria saber què vol. Treballa? Sí. Però... treballa... treballa, no? Què vol dir? Ah, no és res, senyora. Perdone les molèsties. Ens hem equivocat, disculpe. Ja ho crec. Bon dia, senyora. Malgrat la relliscada, Tomàs va insistir perquè el dimecres següent seguira Ramonet una altra vegada. Vaig veure eixir l'oncle, i 5 minuts més tard el mateix home que havia vist eixir la setmana anterior. Per cerciorar-me'n, vaig repetir l'operació 2 setmanes més. Això sembla una broma, tan grandot i homenot com és. Ara que em pare a pensar-ho em dóna compte que a ell les coses de la cuina i de la casa sempre li han agradat. Sí, ja de menudet jugava amb les cassoles. I jo què sé. Però com li diem ara? Ramonet, ja sabem que eres maricó, dus-te el nòvio a casa. No li ho podem dir. No. Merda, falta! Les tasses on van? Deixa-les davall dels quadres. Des del moment que vaig saber que Ramonet era homosexual, li vaig agafar més afecte. És com si de cop i volta tinguera la necessitat de protegir-lo d'un món arrelat en la radical aversió a tot allò que no es considerava normal. Mi novio y yo somos personas sanas y fuertes, pero me preocupa el hecho de que mi novio tiene un pariente lejano que es... Molt bé, Eres un cabró, tu has vingut abans a mirar. Home, és clar, havia d'estudiar el toro abans de la faena. I no et queixes, que tu veuràs des de la barrera. I si vinguera al fino? Que no, està en la lluita lliure amb Tomàs i Carraca. És que si ens enganxa ens mata. Tranquil, que no vindrà. Va, entra. Me'n vaig, que havíem quedat a les 11 i ja són 1:15. Hola. Perdona, és que se m'ha fet un poc tard. Disculpa'm. Eres un xic preciós. Vols veure? Sí. Que poc estàs. Arranca-li la brusa. Arranca-li-la. Vinga, pega'm. Pega'm, collons, pega'm! Pega'm! Fot-li! No he sentit alguna cosa? No. Va, Pepín. Mossega'm els mugronets. No, més fort. Més! No, així no. Així. Ah! Collons! Pepín. La mare de Déu. Tot el barri ho sap. Jo ho he sabut per ells. I no un, sinó 3 o 4 m'han parlat de l'escàndol. Del trist espectacle que dones. Una dona de la teua edat citant-se com una col·legial amb un borinot com eixe. Jo em passe per la figa l'opinió del barri.
Si no poses fi a l'assumpte, s'ha acabat el boquerón per a tu. Cabró! Mocorro de merda! Fill de puta! Tornaràs al carrer! Enhorabona, Pepín, tornes a ser un home lliure. Toca, toca, berruga, que avui fa molta calor. Estas son las mañanitas que canta el rey David. Vols foc? En les qüestions referents al sexe femení, Pepín s'enduia tots els comentaris. Tomàs insistia a casar-lo, gràcies als seus poders seductors amb la veïna. Els amics envejaven la seva sort amb les dones, i jo, al seu costat, recollint les engrunes. Permeten, senyores? Vaig haver de prendre una decisió si és que volia equiparar-me amb el meu germà. La fama, barrejada amb la força, em convertirien finalment en l'home que elles desitjarien. Ella... Vaig anar a parar al gimnàs de Brillantina, un amic de l'oncle Tomàs. Prenda, collons. Merda. Malament. Què passa? Res, que no arribes al pes welter i passes del pes lleuger. En quin pes estic? Superlleuger, pesa 60 quilos i 200 grams. Assenta't un moment. Mira, Ferran, caldrà que facis una dieta rigorosa per arribar al pes welter, Has d'engreixar, no? Escolta'm i recorda. Carn de bou, verdures, fruita, llet pura de vaca i pasta, Molta pasta, i de pelar-te-la poc, Hola. Com va el dinar? Els macarrons ja estan a punt. Tens molta gana? No, però posa'm un plat ben ple. No sé com se t'ha ficat en el cap fer boxa. Un esport tan dur i tan bèstia com eixe no és l'adequat per a un cos tan fràgil com el teu. Sí, sí. Molt bé, xicot, molt bé. Eixa és. Només sac, fúting i espiny. Vinga, monte, collons. Eixa és. Eixa és, toma, collons. Va, home, va, més energia. Ale. Els guants fora, Que si et trenquen la cara ton tio Tomàs em matarà, ho saps, no? Moute, collons, moute, treballa! Treu el geni, home, i meneja't amb ganes! Mira'm a mi, collons! Mira'm! No te'n passes, que tu ja eres semiprofessional. Alerta que li desfigures la cara al teu germà, que ens juguem el patrimoni, Pobret. Però si el dinar ja deu estar a punt, es gelarà i Ramonet s'enfadarà. Carraca, pregunta-li a Ramonet si ja està al dinar. Ramonet, ja està a punt la llepebre? Home, cridant també sé preguntar-li-ho jo. Tu no m'has dit que anara a preguntar-li-ho. Un quart d'hora. Hòstia, cada dissabte el mateix. Encara tenim un poquet de temps. Au, vinga, Pepín, que hem d'amortitzar els guants que et vaig comprar. Jo no te'ls vaig demanar, d'acord? Saludeu-vos. Ja? Quan fas el senyal, comenceu el combat. Joc net, Què ha passat, mare de Déu, quin crit? Hola, Cèlia, què t'ha semblat el crotxet de dreta? És que m'ha caigut una camisa. Vols que Pepín t'ajude, filleta? Vols callar, tio? No fem el ridícul. Calla i deixa'm fer a mi. Tomàs, Cèlia. algú s'ha fet mal? Cèlia. No, Ramonet, tranquil. I tu, Ferran, tranquil·litza't també. Cèlia. Soc o no soc l'àrbitre? Collons! Au, vinga! Eso es un directe. Vinga. Pega, pega. Eso una perca de dreta. Mira, Cèlia! I això un cap. Jo, si hi ha gent mirant, no puc concentrar-me, collons! Se n'ha anat la xiqueta. Bacora. Espera. Però, Pepín, si està boja per tu. Sempre estem els dissabtes al migdia, justament quan tots ens reunim al pati. Bé, mai no is estendre amb sa mare. I sé, malgrat que intentava dissimular-ho, ha cridat quan este animal te l'ha fotut sense que jo indicara la gènesi del combat. Gènesi? Estigues quiet, collons!
A mi no m'agrada la Cèlia, tio Tomàs, per molt de negoci que siga. Pensa en la família, Pepín. Tindrien assegurat un plat de calent. Però tu creus que jo seria capaç de passar-me la vida amb una xicona com ella? I qui t'ha dit que t'has de passar tota la vida amb ella? Amb la planta que t'ha donat Nostre Senyor i el compte corrent que et deixarà el sogre, les tindràs a totes. Però no li digues aquestes coses, home. No li facis cas, Pepín. Al tio li agrada fer broma. Mira, carrega. No, de broma res. Ho dic molt de veres. Tenim un lapsus continus en el compte del banc i ens haurem d'espavilar, Lapsus continus. Molt bé, rigueu-vos. No pensareu viure a costa de la fama del xiquet. Però si no arriba ni al pes welter. Qui ha dit que no arribi a welter? Ja peses 63 quilos. Si fores port, t'indultarien. No vals ni pel putxero. Va, el xiquet té classe. Però per què se t'ha ficat en el cap que boxege? Sóc jo el que vull boxejar, tio. I vull fer-ho com més prompte millor. Tomàs, parla amb Brillantina que em deixa fer guants. Ferran, ja has triat algun nom de guerra? Sí. Quin? El tigre de Benicorlí. El tigre? Què, no puc ser un tigre? Em passes el pa, tigre? Vinga, dona't aire, collons! Eixos peus, home! Aparell, pega-li fort! Aguanta! Ese! Vinga! No, home, no! Esquiva'l! Ara, molt bé, vaya! Acosta't més, hòstia! Bé, para! Aixina! Aguantant! Va! Amulla, ara! Va, tigre, que pareixes un gat! Hola, Tomàs. Com va, Sofino? Au, pega! Com va el xicón? El xicón? Va bé, però li costa. Tira-li, home, tira-li! Puja la guàrdia! Així no es pot fumar, Doncs anem al despatx. Au. L'any passat ja em vas dir el mateix. Sí, va bé, però li costa. I què vols que et diga? No puc fer miracles. Fes-lo debutar. No puc, home. No se celebren campionats de superllaugers i no acaba d'arribar al pes welter. Truca a la bàscula. Home, fino, quins collons. El xiquet vol debutar i si no li trobes alguna cosa es desmoralitzarà i ho deixarà. Bé, això si no el mata No, oficialment no pot. Mira, si no augmenta de pes, la federació no l'inclourà en el pes welter. És lògic, Tomàs. I extraoficialment? No ho sé. Hi ha un individu, un tal Toni El Llargo, que organitza combats il·legals en un local de l'Horta. Una fàbrica abandonada. Però repetisc, són combats il·legals. I què? És igual? Esos combats no compten en el palmarès. I per què els organitza? Fan apostes. Brillantina, tu coneixes El Llargo? No, només de vista. Tomàs. Jo sí. Recorda que això no és un combat normal, és il·legal. I allà dalt val tot, Brillantina, què faig? Per on li entre? Mira, tu te'n vas de cara a ell i et caguen sense puta mare. Ja. Tu no penses, valent? Tigre, per baix, pega-li per baix. Tira-li. Se ha puesto 3.000 por carretero. 1.000 por carretero. Peor, castígale. Demuestra de quién eres. Venga. Muy buenas noches, señoras y señores. Está Va a chulo. empezar el tercer combate de la noche. A mi derecha, el tigre de Benicorlí. Y a mi izquierda, Carretero Martínez. Y hagan sus apuestas. Ese tío va cagant. Vinga, anem a apostar. Alfonso, veu el doble. Oli! Després, quan eixim, aclarirem els comptes.
la boca, collons. Tranquil, Ferran, tranquil, respira, home, respira, sí. Olora això, que t'aclarirà les idees. Quin assalt estem? Tu no et preocupes, tigre, que només en falten 2. 2? Va, passa, berruga. Escolta, ha sigut escandalós, eh? Demanarem la revenja. Això, la revenja. Què t'ha fet? Et fa mal? Però, home, què fas? No em prenyes, Tomàs. Oh, mira quin ambient. Hola, Ferran. Què tal, nenes? Ho has fet molt bé. Contents? Clar que sí. Sac! Altres combats ho he fet millor. Avui m'has agradat molt. A tu t'agrada la boxa? Com han anat les apostes? Heu perdut molt. El tio Tomàs ha guanyat 5.000 pessetes. 5.000 pessetes? S'ha apostat per carretero, no? Sí, home, pesava 8 o 10 quilos més que tu i tenia més experiència. Una cosa és el negoci i una altra la família. Això sí, Ferran, t'han robat el combat. Afortunadament, no? Sí. Els homes... I tu? Jo... Per què no et dutxes? Les xiques estan esperant-nos. Has apostat per carretero. Home. Quin cabró. Sou uns traïdors. Pepín, vols alguna cosa? Sí. La rosa és per a mi. Jo t'havia portat l'altra. Jo ja sé quin preu hauré de pagar per voler boxejar. Em quedarà deformat este dit per a tota la vida. Clar que podia haver sigut pitjor. Vosaltres, en teoria, estàveu d'acord. I em pensava que manteníeu el negoci mentre jo entrenava i em sacrificava. Però no! D'això res. Sí, ja ho dia jo. Tu a callar, Tono? Que este és un assumpte internós. Ah, bé. Així que no em vingueu amb que no enteneu per què la representació comercial té un balanç negatiu. Doncs haurem de vendre un dels camps i un tros de pati. De pati? Si ja no en queda de pati. Jo tinc una idea. Per què no treballem? Això és una idea? De les més antigues del món. Serà del teu món quadriculat, perquè en el meu l'ofici més antic és un altre. Per què no em deixeu acabar? Veureu, en comptes de vendre a comissió els mobles auxiliars, podríem fer-los nosaltres. Guanyaríem més. Ferran, desperta't. Tono ha vingut i diu que anem amb ell. Tono? Que ens vol ensenyar una cosa molt important. No facis soroll, que no es desperta, Ramonet. Què vol ara, Tono? Hola. Bona nit. Bona nit. Però es pot saber quin intríngulis portes entre mans. Mireu. Quiet! Per a una acció terrorista com esta cal prendre precaucions. Vinga, Pepín, en marxa. Tono, el tigre i jo ens ocupem de la retaguardia. Vinga, amunt, tira-li.
Un moment. El davantal. Afanyeu-vos. Espera. Estireu. Va. Apunta bé. A on aneu, cabrons? Perquè la cosa tinguera més inri, hauríem de tornar l'os del pernil a la cambra del capellà. Ja vos heu alçat. Què, vau anar a nit a València? No, vam estar xerrant de negocis fins que es va fer molt tard. Es veu que al poble s'han armat una de bona. Al mercat no es parlava d'altra cosa. A nit li van furtar un pernil al capellà. Ningú parlava de la processó, ni del corpus, ni de res que no fora el ditxós pernil del retorn. Ramonet. Què? Vine. Digues. Destapa-ho. Ai, la mare de Déu sant. Heu sigut vosaltres. Era necessari remoure velles històries? Això s'ha d'amagar. No. Fins ara la processó ha anat per dins. Ja és hora que vaja per fora. I Ramonet? Dalt. Bé, quedeu-vos ací, que això és cosa meua. Estic dins de ma casa i ningú no em pot impedir que m'assente a berenar. Sí, perdona a tu pueblo. Hauries d'anar a parlar amb el teu amic Tomàs i fer-li veure que tindrà problemes si continua amb eixa actitud. Calma, què ha passat, carinyo? Està menjant-se el pernil davant de l'Eucaristia. Què? Redéu. És que Tomàs és l'hòstia. Que t'has tornat boig, subversiu de pacotilla. No pensaries menjar-te'l tu a soles. Tinc tant de dret a menjar-ne com tu. Clar que sí, home. I amb unes olivetes ja estaríem en la glòria. Seria collonut. Seria celestial. I vosaltres dos, per què no vos quedeu dins, com havíem quedat? Jo em quede. I jo. Que ja ve. Ha valgut la pena, és veritat o no? Home! I ara ve lo bo! Gracias. Buenas noches, gracias.
Vamos a jugar nuevamente, como todos los lunes, al 1, 2, 3, responda otra vez. Como el tiempo a veces nos queda corto, vamos a comenzar de una vez. Hola, Ana, ¿cómo estás? ¿Qué tal, Luis? Hola. ¿Todas listas? Sí, todas listas. ¿Tú, Aurora? También, y tú, Pilar, también. Hola, don Cicuta, buenas noches, ¿cómo le va? Bona nit! ¿Y esta noche qué? Bona nit, senyor Josep. Vol una copeta? No, gràcies. Mira, Tomàs, l'Ajuntament en ple era partidari de multar-te i jo com a alcalde estava d'acord en que fos així. Però vull que sàpies que el capellà ho ha evitat. Sí, ha sigut el capellà. Ens ha convençut a tots perquè ens ha dut a la memòria una cosa que moltes vegades oblidem. Que els cristians hem de saber perdonar. Jo no. Mon pare encara no està enterrat on ell volia. I ja. A meternos miedo. ¡Hala! Bueno, pero eso Es lo será... que usted quedó. Sí, pero eso será en la segunda parte del programa. ¿Pero qué segunda parte ni segunda parte? ¡Empiece ahora mismo! ¡Cumpla su palabra, señor! Va passar el temps, i la meva idea de muntar els mobles per compte nostre era una realitat. El treball no consistia en muntar les peces dels mobles. També havíem d'escatar-les. Però quina vida d'esclaus és esta? Carraca? No t'agradaria més anar a olorar uns tamborets en el bar? O a tirar-te alguna puteta? O a jugar una partida, I no estar així! La mare! Rascar-te i suportar esta pudor fastigosa de vernís! Vinga, ja n'hi ha prou de treballar com a burros! Però què passa, Tomàs? Però, per l'amor de Déu, home! Va. Vinga, tanquem i ens n'anem a sopar al Boquerón. A sopar? Tan pronte? Sí, senyor.